Bon dia, nins i nines. Anirem a aprendre a calcular l'àrea d'un quadrilàter. Per fer-ho, primer hem d'agafar una figura geomètrica que tingui quatre costats iguals, com podria ser, per exemple, la regió del Terra, que en té un, dos, tres i quatre. Primer anem a comprovar que aquests quatre costats són iguals. 45 centímetres, 45 centímetres, 45 i 45. D'acord. Ara, per poder calcular l'àrea, el que farem és, primer de tot, dibuixar un quadrat i apuntar quan mesura cada costat. L'àrea dels quadrilàters té la següent fórmula, que ens diu que s'ha de fer costat per costat. Per fer aquesta operació agafarem la mesura d'un costat i la mesura d'un altre costat i les multiplicarem. Per tant, ens quedarà que l'àrea és igual a 45 multiplicat per 45. Sí? Anirem a fer l'operació. 5 per 5, 25, en portem 2. 5 per 4 són 20 i 2, 22. 4 per 5 són 20, en portem 2. 4 per 4, 16 i 2, 18. Fem la suma i ens donarà 5, 2, 10, una que en portem, i 2. Per tant, ens diu que l'àrea d'aquest quadrat, d'aquesta rajola, té 2.025 centímetres quadrats. Llavors, us plantejo el repte que em digueu quina àrea total té el menjador de casa meva si té 10 rajoles d'alçada per 12 rajoles d'amplada. Sí? Espero les vostres respostes, d'acord? Vinga, moltes gràcies. Adéu, adéu.